Els bombers han hagut de fer una cinquantena d'actuacions pel fort vent que ha bufat la passada matinada. La majoria han estat accions de neteja i revisió. L'Ajuntament, per la seva banda, ja ha desactivat el Pla Bàsic d'Emergència Municipal després que milloressin les condicions meteorològiques. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació que ha tingut lloc aquest cap de setmana a l'àrea olímpica. L'equip agarenc s'ha endut un total de 19 medalles en les 3 jornades de competició. Només el gran favorit, el Sant Andreu, va superar l'equip agarenc en la classificació per equips. Albert Puig va destacar en les proves individuals amb 3 medalles d'or. Premi Moncunill honorífic per al director de cinema Juan Antonio Bayona. La seva pel·lícula, Un monstre em ve a veure, continua recollint premis després que fa només una setmana s'emportés 8 Gaudí. Ara han estat 9 Goya dels 12 als que aspirava. La passada nit Terrassa ha viscut unes hores de vent intens amb algunes incidències al mobiliari urbà i la caiguda d'una dotzena d'arbres. No s'ha hagut de lamentar cap desgràcia personal, sí que ho hem de fer, en canvi, a Salou, on un matrimoni es troba en estat crític després que li caigués un arbre al damunt. En les últimes 24 hores, els bombers de la Generalitat han fet a Terrassa una cinquantena d'actuacions per les fortes ventades sense lamentar cap desgràcia personal. La majoria de les actuacions han estat per netejar la calçada, retirada de branques d'arbres, revisió de façanes en risc d'algun despreniment o per assegurar tanques publicitàries, entre d'altres. Per la seva banda, el Centre de Coordinació de l'Ajuntament ha registrat més de 70 incidències que han requerit intervencions de la Policia Municipal i del Servei de Gestió de l'Espai Públic. Entre les més rellevants, al llarg de la nit, han caigut una dotzena d'arbres a diferents punts i s'han produït també alguns despreniments menors en façanes, com ara el Mercat de la Independència, on s'ha despenjat una petita porció d'arrebossat de la façana de la Rambla amb goleta. També una de les primeres mesures adoptades per l'Ajuntament la passada nit va ser tancar al públic preventivament al Parc de Sant Jordi. El parc s'ha reobert passades les 11 del matí després d'una inspecció dels tècnics municipals. A més, un total de 112 abonats s'havien quedat sense subministrament elèctric, però aquest matí ja l'havien recuperat i només queden 5 clients encara amb problemes. A Terrassa, les ratxes de vent més intenses començaven a registrar-se a partir de les 7 de la tarda de diumenge. La més forta d'aquest dilluns ha estat de 59 km per hora a les 5 de la matinada. D'altra banda, a Salou, un matrimoni de Terrassa es troba ferit greu després de la caiguda d'un arbre de grans dimensions a causa del fort vent. L'home de 60 anys està en estat crític i la dona de 61 es troba en estat greu. Tots dos continuen ingressats a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. El sinistre va passar a la tarda al passeig 30 d'octubre de Salou, en un lloc proper a l'Ajuntament d'aquest municipi tarragoní i on durant el dia ja havien caigut diversos arbres per les ventades. Eusebi Cim ha deixat la presidència del Centre Tecnològic Leitat després de gairebé 30 anys. Cim ha estat el convidat d'aquesta setmana al programa El Quarto de Reixa per fer balanç d'aquesta etapa de la seva vida. Eusebi Cim també va presidir la patronal SECOT durant 17 anys i ha estat en les juntes directives de diverses organitzacions empresarials, tant catalanes com espanyoles. Des de fa un any presideix també el Consorci Sanitari de Terrassa. El ja expresident de l'EITAT ha reivindicat el lideratge d'aquest centre tecnològic en el mapa català. També ha justificat que l'EITAT no s'acabés fusionant amb Eurecat, que integra la resta de centres tecnològics de Catalunya. Tota aquesta unió dels centres tecnològics es podia fer de moltes maneres. Amb en Felip Puig no hi va haver manera d'arribar a un acord, un conseller que tenia la seva manera d'actuar i de fer, i ens vam quedar fora. S'ha canviat el conseller i amb dues entrevistes ho vam arreglar tot. Després sí que és evident que hem tardat uns mesos amb la redacció de l'acord, de les formes jurídiques que s'han de fer, etcètera, etcètera. Però l'acord amb el conseller, quan ens vam assentar i ens van escoltar i ens van entendre, l'acord va ser immediat. Aquest migdia hi ha hagut una tertúlia al restaurant del temps, La Trobada. La xerrada ha girat entorn del càncer i del que es pot fer per prevenir-lo. La doctora que ha intervingut en aquesta xerrada també ha fet incís en el que hem de menjar per prevenir el càncer.
Activitat física controlada, temps i espai per reparar el desgast diari, dormir bé i amb qualitat, lluny de camps electromagnètics. Són tres dels consells bàsics que la doctora Natàlia Heras ha explicat aquest dilluns al migdia al restaurant La Trobada dins del cicle Dina Tertúlia. Durant la sessió titulada Què podem fer per prevenir el càncer, la doctora ha afegit altres factors que també influeixen en la prevalença i la superació d'aquesta malaltia, com el menjar. Però menjar bé no només vol dir ingerir aliments que puguin ser antitumorals o saludables, sinó que vol dir digerir bé, tenir consciència de l'alimentació, tenir un bon budell, una bona flora intestinal i sobretot portar una vida amb sentit. Una vida amb sentit vol dir que et situa tu al present, que et deixa temps per respirar, per estar satisfet i, en definitiva, una persona feliç té unes cèl·lules felices. I encara que sembli molt filosòfic, a la realitat hi ha molts estudis que ho demostren. La felicitat és una cosa que té un impacte biològic. Vull dir que la salut és com una compte corrent en un banc, és una inversió. I llavors, per molt que tu meditis al matí, però després entres a la teva feina i vas tot el dia nerviós, o que tu mengis saludable, però que després doncs, dormis malament i amb el mòbil al costat, doncs, fer unes intervencions aïllades no serveix de res, no? Sinó que realment s'ha d'integrar en un dia complet tot el que nosaltres anem a aprendre. I bàsicament és fer totes aquelles coses que fan que el nostre metabolisme, que el nostre sistema immunitari, que els nostres cicles de regulació facin que les nostres cèl·lules funcionin el millor possible. Heras és pionera en l'anomenada holomedicina, que integra una mirada complexa i àmplia cap al malalt. Hem d'anar a que només existeixi una sola oncologia, no? Que és una oncologia que tingui una mirada més global, al mateix temps que utilitza tractaments molt específics. Malgrat l'augment de l'esperança de vida, la doctora opina que la incidència del càncer en la població de 30 a 50 anys s'ha incrementat en els darrers anys i aquests tumors tenen una agressivitat molt elevada. Segueix la campanya Casa Nostra és Casa Vostra a Terrassa en benefici de les persones refugiades. Aquest cap de setmana s'han recollit signatures pel manifest Volem Acollir. La campanya arriba a la recta final abans del gran concert de dissabte que ve al Palau Sant Jordi. Terrassa ha escalfat motors aquest cap de setmana per a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. L'ANC Terrassa per la Independència, amb l'ajuda d'Obrim Fronteres Terrassa, ha desplegat durant aquest dissabte i diumenge tot un seguit de parades per recollir signatures. Més d'un miler de persones han signat a la ciutat el manifest Volem Acollir i més de 3.300 ho han fet en tot el Vallès. Aquest diumenge al matí, a la plaça Vella, s'han pogut sentir els testimonis colpidors de Sílvia Belibó i Horacio Tamburini. Tots dos van haver de fugir de la dictadura argentina de Videla l'any 1976. En 76 ya se nos cerró el cerco, se llevaron a mi hermano, a su mujer, a un sobrino de mi mujer de 17 años, que nunca aparecieron, y nosotros ya tuvimos que irnos, ¿no? Y dejar nuestro hijo pequeño, porque nosotros conseguimos documentos falsos para hacer el del país para nosotros, pero para un bebé de 5 meses era imposible conseguirlo y lo tuvimos que dejar, ¿no? Nunca dejo de pensar que de alguna forma también se torció mi destino. Yo nunca había pensado en venir a Europa ni nada. Y bueno, sí, dejas la familia, dejas todos los amigos, tus experiencias, todo lo que fue tuyo, pero y además necesariamente, aunque se viva de muy distintas, cada uno lo viva de distintas formas, hay una parte de ti que está en otro sitio, ¿no? Durant el matí hi ha hagut música. La narració del conte La Síria, a càrrec de Toni Massaguer. I allà, mica en mica, doncs, la gent l'anava ajudant amb una moneda, amb una altra. I s'ha llegit el manifest. Competències en polítiques d'acollida i podria aplicar mesures per millorar-les i enfortir-les des d'ara mateix. Els organitzadors s'han mostrat molt satisfets amb les signatures aconseguides, però alerten. Sí que m'he trobat, i això m'ha preocupat molt, persones que rebutgen frontalment el fet de que vinguin altres persones aquí, que ja tenim prous problemes com perquè ens vinguin a prendre, entre cometes, les poques coses que aquí s'estan fent. Jo crec que és un efecte una qüestió molt preocupant,
de cara a tota la humanitat, a com ens estem desenvolupant com a col·lectiu, la societat. La recollida de signatures és l'esprint final per als dos grans actes de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. El primer de tot serà el dissabte vinent, el dissabte dia 11, el gran concert pels refugiats al Palau Sant Jordi. El segon serà d'aquí dues setmanes en la manifestació pels carrers de Barcelona. Una manifestació convocada pel dissabte dia 18 a les 4 de la tarda i amb la plaça Urquina Ona com a punt de trobada. El matí ha acabat amb els pilars dels castells de Terrassa i dels Minyons i amb l'enlairament de globus en honor a les persones refugiades. El recinte firal s'ha omplert aquest cap de setmana de nuvis que ultimen els preparatius per al seu casament. Expocerimònia és un esdeveniment que aguanta la tirada d'internet i que ofereix en un sol espai gairebé tot el que demana una boda. L'any que ve celebrarà ja el seu 25è aniversari. Anells de compromís, viatges a mida, masies per a la celebració del casament o fotografies perquè tot quedi ben immortalitzat. L'expocerimònia, la Fira dels Nuvis del Vallès, ha arribat aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. L'objectiu, ajudar les parelles que planegen casar-se en pocs mesos i que tots els detalls de la seva celebració els puguin tenir ben lligats. El juny ens vam prometre i des d'aleshores que hem començat ja amb la roda de busquem, comencem a mirar, pressupostos... Sí, tenim bastantes coses tancades, aleshores veiem a fer una mica el tafaner. Sí, fem xapes pels convidats o no sé, cosetes. O sigui, detallets, veniu a buscar més que res detallets. Sí. Les coses grans ja les tenim. Doncs, a veure, una mica de tot, perquè encara ho tenim tot molt malament muntat, no tenim res, necessitem el càtering, necessitem el vestit, necessitem... Bueno, tot una mica. Hem vingut a mirar més o menys què volíem, o sigui, què volia ella per la boda, els rams de flors, els anells, les fotògrafs i sobretot vídeo, perquè era el que més portava perdut. Bueno, l'ha trobat, la veritat, l'ha trobat. Sí. La fira engloba molts sectors professionals, des de la fotografia a l'hostaleria, passant per la bijuteria i les agències de viatges. Fem el reportatge de foto i de vídeo, més que res perquè tinguin un record per tota la vida. Oferim bodes low cost a 62 euros. Possibilitat d'escollir una masia que t'agradi, aquí a prop de Terrassa o per Notre Dame del Montseny. Nosaltres portem tot el tema d'animació, el que és el so, transformistes, karaoke, tot el tema d'espectacle dintre de la cerimònia. Aquest any l'expocerimònia ha comptat amb més de 40 expositors, tant de Terrassa com de fora de la ciutat. Sempre dèiem que la gent buscava tota la informació per internet, però al final a les fires la gent li agrada estar cara a cara amb els expositors, que els hi presentin els seus productes i els expositors també oferir els seus serveis directament. Inclús empreses que organitzen tot el casament, que és el que s'està portant ara, empreses que es desplacen al lloc on tu vulguis fer la teva festa, per això hi ha les caravanes i... T'organitzen l'esdeveniment a la teva mida, al teu gust i com vulguis. Després d'aquesta 24a edició, l'any vinent l'expocerimònia celebrarà els seus 25 anys. El Terrassa tenia pràcticament el partit guanyat ahir a Palamós al minut 89, però en últim moment li van empatar i li van treure aquesta victòria que tenia pràcticament guanyada. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. El que va guanyar el Terrassa la setmana passada, a l'últim moment, aquesta setmana doncs, ha caigut del bàndol contrari. Tirant de tòpic és tastar la teva pròpia medicina. És a dir, acabes, en aquest cas no va perdre, però sí que va volar dos punts, del municipal de Palamós. Però començarem parlant, si et sembla bé, Marc, amb natació i d'un campionat molt important que hi ha hagut a Terrassa aquest cap de setmana. El club Natació Terrassa ha aconseguit 19 medalles i la segona posició en la classificació conjunta per clubs al Campionat de Catalunya de Natació disputat a l'Àrea Olímpica. Només el gran favorit, el Sant Andreu, va poder superar l'equip agrenc. Albert Puig va destacar en les proves individuals amb 3 medalles d'or. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que ha finalitzat aquest diumenge a l'Àrea Olímpica. L'equip agrenc s'ha penjat un total de 19 medalles en les 3 jornades de competició. La millor jornada ha estat la de dissabte. A les 5 medalles del primer dia, el Club Natació Terrassa n'ha obtingut 8 més. Albert Puig, que no va competir en les finals de divendres, s'ha emportat el triomf als 50 metres d'esquena. La segona victòria de la delegació local ha arribat de la mà de Lautaro Rodríguez als 100 metres lliures. Puig també ha pujat al podi als 50 braça, quan ha compartit la plata amb el seu company d'equip, David Benítez, marcant al mateix temps. Els altres 2 metalls en proves individuals han estat els bronzes de Cintia Álvarez en 50 esquena i de Carla Campo en 200 metres papallona. També han pujat el tercer graó del podi els 2 relleus agarencs del 4x200 lliures. El Club Natació Terrassa ha completat el seu botí amb 6 medalles més en la jornada de diumenge.
Albert Puig ha estat el gran protagonista amb un doble títol, a l'imposar-se al 100 esquena i als 50 metres papallona. En aquesta última prova, Snyder Rey ha estat bronze. El relleu masculí del 4% metres estils ha proporcionat la tercera victòria de la jornada. Cíntia Álvarez s'ha penjat la plata als 100 metres esquena, mateix metall per al relleu femení del 4% estils. Molt contents a nivell d'equip, a nivell individual també molt content. I bé, això és el fruit del projecte del Miguel que va pujant i esperem que dintre uns quants anys puguem estar dalt de tot, aquí a Catalunya, a Espanya i lluitar pel podi més alt. Contentos, satisfechos. Nos ha costado mucho entrar en competición, mucho más de lo que yo esperaba. Pero la verdad que el sábado, no sé si fue un poco la charla, que ellos se vieron que era factible porque a diferencia eran 24 puntos solo. Y la verdad que el sábado fue una jornada espléndida, de las tres la mejor. Y yo creo que de eso hemos vivido un poco, hemos mantenido la diferencia la tercera jornada que ha sido hoy. Y bueno, con el broche de los dos relevos de 4% estilos, así que muy, muy, muy contento. L'excel·lent paper del Club Natació Terrassa, reflectit també amb 31 places de finalista A, l'ha permès assolir el segon lloc en la classificació per equips, amb 2.522 punts, un dels grans objectius que s'havia marcat el club. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu, mentre que el Club Natació Sabadell ha completat el podi. I en futbol, el Terrassa veu com les places de play-off d'ascens s'allunyen a 4 punts després de no passar aquest diumenge de l'empat a 1 al camp del Palamós. Els d'Agustín Vaques segueixen sense aconseguir un segon triomf fora de casa, tot i que aquest cop han estat molt a prop. Els agarencs han tastat la seva pròpia medicina i en aquesta jornada han estat els empordanesos els qui han empatat amb temps afegit, evitant així la victòria visitant. Marc Delval ha pogut avançar al Terrassa, tot i que la superioritat visitant s'ha transformat en gol al minut 37. Una gran acció de Joan Grassa la finalitza Belillas amb el 0-1. Ortega, molt segur sota pals, pràcticament no ha hagut d'intervenir davant un Palamós molt innocent en atac. En el segon temps, el Terrassa ha continuat dominant i Belillas ha tingut més d'una oportunitat per ampliar el marcador. Els empordanesos no han reaccionat fins al final. Primer, Agi ha rematat el pal i en l'afegit, Medina ha salvat un punt pel seu equip. Diumenge, derbi vallesà a l'Olímpic contra el CUE, el Sabadell B. I a la primera catalana, el Sant Cristòfol ha pogut trencar per fi la mala ratxa de 4 partits consecutius sense guanyar. Aquest diumenge s'imposava el Vilaseca per la mínima. El gol va arribar 10 minuts pel final en un maig marcat pel fort vent. Diuen que les dinàmiques en el futbol són molt importants. Doncs el Sant Cristòfol n'acaba de trencar una de negativa. Portava 4 partits sense guanyar després d'un inici de Lliga espectacular. L'equip d'Oliver Vallabriga ha sumat 3 punts davant el Vilaseca en un partit poc vistós i molest pel fort vent que bufava el municipal de Can Anglada. Adri ha hagut de sortir en una de les primeres aproximacions dels visitants. El Sant Cristòfol ha trobat perill en la pilota aturada, com en aquesta ocasió que Ao no encerta a rematar. Els agarencs haurien pogut marcar en una jugada de pati de col·legi que al final se'n va per poc a la dreta de la porteria vilassecana. A la segona part, el Sant Cristòfol ha sortit disposat a buscar la victòria i els nervis també es feien notar a la banqueta. Els de Can Anglada buscarien les accions aèries per desencallar el partit. En una d'elles arribaria el gol, a només 10 minuts per al final. Una falta picada a la banda esquerra l'acabaria rematant entre Rui Gama, que acabava d'entrar al camp, i Uri Benito en pròpia porteria. Los partidos van a ser difíciles y hoy era importante, más que nada, por cortar una racha mala de 4 partidos sin poder ganar y era importante cortarla ya. La semana pasada, esta, la que viene, bueno, hemos conseguido 3 puntos, un partido muy luchado, muy sufrido. Ellos es un equipo físicamente muy fuerte, plantean un juego muy directo, con jugadores muy grandes. Nosotros no nos hemos acabado de adaptar de todo el juego, con el aire también. Pero bueno, al final hemos marcado un gol. La semana pasada nos chutaron una vez, nos marcaron. Nosotros tuvimos 5, no la metimos. Hoy hemos tenido 1.5, la hemos metido y ellos 0 y hemos ganado, que es lo importante. El Vilaseca ha intentat empatar els últims minuts, però amb poc encert. La victòria deixa els parroquials tercers a un punt del segon, el Sant Boià. El madrileny Carlos Llevador s'ha adjudicat la Copa del Món Satèl·lit d'Esgrima disputada a Terrassa. Llevador va derrotar en la final Martino Minuto, una 70ena de tiradors de 28 països han pres part en aquesta competició. El madrileny Carlos Llevador ha guanyat la prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut, que s'ha celebrat aquest dissabte al pavelló de Can Jofresa.
Llevador ha anat de menys a més durant la competició. Després de perdre una pull, el tirador madrileny s'ha imposat en tots els combats fins plantar-se als quarts de final. En aquesta eliminatòria s'ha desfet de l'argentí Nicolás Marino, mentre que en semifinals ha derrotat l'anglès Rhys Melia. A la gran final, Llevador s'ha trobat amb un altre favorit al títol, l'italià nacionalitzat turc Martino Minuto. Minuto ha arribat a la final després de superar el letó Lucas Teteris i el cipriota Alex Tofalides en quarts i semifinals respectivament. A la final, Llevador s'ha imposat amb claredat per 15 tocats a 9. Hemos estado esta semana entrenando en el CAR de San Cugat para preparar esta competición, para coger puntos para el ranking internacional, para ir subiendo. Había un nivel alto, estaban gente fuerte, gente que algunos han estado cerca de ir a la Olimpiada y la verdad que tirar con ellos y poder ganarles y te da experiencia, te da fortaleza mental para decir yo también puedo ganar. Melia i Tofalides han compartit el tercer esglaó del podi. L'organització fa una valoració positiva, ja que era la primera vegada que acollia una prova internacional en categoria absoluta. Teníem una mica de por de la resposta. Ens hem quedat sorpresos amb la participació perquè ha sigut d'inici de 70 tiradors i no és habitual quan es canvia la categoria d'una prova que hi hagi tan bona rebuda. Per tant, estem molt satisfets. Prop d'una setantena de tiradors procedents de 28 països s'han donat cita en aquesta prestigiosa competició, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, conjuntament amb la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima. Paral·lelament a la Copa del Món Satèl·lit, diumenge es va organitzar a Can Jofresa l'Open Internacional Terrassa 2017, amb la participació de més d'un centenar d'esgrimistes. Constava de dues proves, floreta masculí i femení absolut, puntuables pel rànquing nacional espanyol i també pel circuit europeu sub-23. Hi ha hagut domini rus a la competició masculina. Marat Bakirov s'ha imposat en la final al seu compatriota Dmitri Trofimov per un ajustat 15-14. El podi l'han completat el madrileny Luis Alfonso del Bergue i el també rus Eugeni Lomtev. A la prova femenina el domini ha estat italià. Martina Sinigaglia ha guanyat clarament a la també italiana Marta Camilletti per 15 tocats a 9. El tercer grau del podi l'han compartit dues esgrimistes espanyoles, la madrilenya Maria Teresa Díaz i la gallega Maria Mariño. Després de l'eliminació prematura a la Copa del Rei de Waterpolo, el retorn del club en natació Terrassa a la Lliga no ha estat gens positiu. Els agrencs van perdre dissabte a la piscina del Mediterrani i veuen com Sabadell i Barceloneta es distancien a la classificació. Després de la sorprenent eliminació als quarts de final de la Copa del Rei, el retorn a la Lliga tampoc ha servit al Club Natació Terrassa per recuperar les millors sensacions. Els de Didier Covacho, comandats en aquesta ocasió pel segon tècnic, Eduard Vera, també han perdut a la piscina del Club Natació Mediterrani. El natació ha començat manant al marcador, portant la iniciativa. Els gols de Galef i Aguilar no han servit, però, per desempallegar-se d'un Mediterrani molt combatiu, que amb un parcial de 3-0 ha capgirat l'electrònic. El punt d'inflexió ha arribat al final del segon quart i a l'inici del tercer, quan els locals han agafat una renda de 3 gols, una distància que se li ha fet coll amunt als agarencs. Granados i De La Fuente aconseguirien posar-se només un gol dels locals, 9-8, però Mediterrani no es deixaria sorprendre, replicant amb una diana cada gol del natació. Al final, 11-10. Començat molt bé, amb intensitat, arribant a 2 metres als contraatacs, després ells han recuperat i ens hem anat sempre darrere del marcador. I amb això ens ha costat saber jugar anar darrere, ens hem precipitat en defensa, sortíem massa fora i permetíem que ells poguessin jugar amb els boies. Crec que això ha sigut una de les claus, acostumar-nos a jugar per darrere del marcador. Nosaltres som un equip que ens basem a la defensa i hem d'aconseguir ajustar molt més, no podem encaixar 11 gols si volem guanyar partits. Amb els últims resultats, el derbi de la setmana que ve a l'àrea olímpica agafa més importància. El Sabadell és segon amb 3 punts d'avantatge sobre el Club Natació Terrassa. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba s'ha classificat pels quarts de final de la ronda 2 de la World League, que s'està disputant a València després de golejar en els 2 primers partits de la fase de grups. El combinat d'Adrian Locke amb 7 agarenques a les seves files va derrotar dissabte a Rússia per 8-4, mentre que ahir va guanyar 5-1 la República Txeca. Precisament Chantal Giné va col·locar amb avantatge les Red Sticks al minut 11, tot i que la sentència no va arribar fins a l'últim quart,
amb 4 gols consecutius. Alejandra Torres Quevedo, Carmen Cano, Carola Salvatella i Begoña García situaven el 5-0. La República Txeca faria el gol de l'honor en l'últim minut. Aquest dimarts, l'equip espanyol disputarà a la 1 de la tarda l'últim partit de la fase de grups contra Turquia. Doncs amb aquest apunt d'hoquei herba, ho deixem aquí, Marc. Demà, com dèiem, la selecció espanyola juga a la 1 contra Turquia i aquí es veurà, jo crec que sí, que amb aquesta victòria quedaran primers de grup i tindrà un creuament més fàcil en aquesta propera eliminatòria. Molt bé, Joan, estarem atents a tant a l'hoquei herba com a totes les competicions i demà tindrem doncs, també més coses del que ha donat de ser el cap de setmana. I tant, i tant. Gràcies, Joan, i fins divendres. Vinga, fins divendres, adéu. Un monstre en ve a veure segueix col·leccionant premis. Dissabte es van dur 9 premis Goya que suma els 9 Gaudí de fa uns dies. A més, l'Ajuntament de Terrassa ha decidit atorgar amb un premi honorífic al seu director, Juan Antonio Bayona, pel seu vincle amb la ciutat. El monstre de Bayona continua recollint premis després que fa només una setmana s'emportés 8 Gaudí. Ara han estat 9 Goya dels 12 als que aspirava. Decisió salomònica, la de l'Acadèmia del Cinema Espanyol en la nit del passat dissabte. Si bé els guardons més importants, entre ells el de millor pel·lícula, se'ls van dur Tarde para la ira, la gran producció de l'any, Un monstre en ve a veure, va guanyar en categories tècniques i, això sí, millor director per Juan Antonio Bayona. I des de Terrassa també li arribarà un altre reconeixement. L'Ajuntament li atorgarà el Premi Monconill Honorífic pel seu vincle amb la ciutat. El consistori vol reconèixer la trajectòria del director català format a l'ESCAC i també la seva contribució com a exemple d'innovació dins del món del cinema i de les arts audiovisuals. Per cert, que la nit dels Goya també va ser la de l'actriu Emma Suárez, doblement premiada pel seu paper protagonista a Julieta, d'Almodóvar, i de repartiment a la catalana La propera pell, d'Isa Campo i Isaki La Cuesta, que també es va rodar en part a Terrassa. Només Verónica Forqué havia aconseguit aquesta fita i va ser l'any 1988. Dani Mata ja és el nou cap de colla dels Minyons de Terrassa. La colla Malva resol d'aquesta manera la incògnita que arrossegava les últimes setmanes. Mates torna a encapçalar la tècnica després de dues etapes anteriors, en el 2001 i el 2002 i el 2010 i el 2011. Després d'uns dies d'incògnita, els Minyons de Terrassa ja tenen un nou cap de colla. Nani Mates torna a encapçalar la tècnica a Malva 6 anys després i ho fa amb una junta molt renovada. 11 dels seus 21 membres mai abans havien format part d'una junta tècnica i gairebé tots ells tenen menys de 40 anys. Sabem què hi ha, sabem el nivell de la colla, el que ens exigirà, i això ens ha portat a formar un equip molt jove, de gent molt novell, que s'incorpora a l'equip tècnic, amb una clara vocació de futur, d'obrir el camp a noves generacions, que és un dels grans reptes d'enguany. No? Mates ja havia sigut cap de colla dels Minyons en dues etapes. La primera va ser les temporades 2001 i 2002, quan es va aconseguir descarregar el segon 3 de 10. 3 de 10 carregat pels Minyons de Terrassa. I és molt probable que el descarreguin. I al Nani Mates se li pot veure l'eufòria, que ell està convençut que el descarreguen, i ho faran, i ho faran. Així en dels Minyons que ens deia, avui el fem, avui el fem. Ell mateix tornaria a ser el màxim responsable de la tècnica en les temporades 2010 i 2011. Home, primer un orgull molt gran, no? I és la colla on jo vaig començar, no? I poder arribar un dia a gestionar una colla de l'envergadura de Minyons és un orgull, no? Una responsabilitat, però tot ho assumim amb calma i amb un bon grup de treball com el que tenim, tot és molt més fàcil, no? Altres noms que conformen la nova junta són Eloi Peric, com a sotscap de colla, Miqui Jurado, com a cap de pinyes, i Oriol Vinyes, com a cap de canalla. L'objectiu per aquesta temporada continua sent mantenir el nivell de 10 de la colla, treballar els castells nets i provar noves estructures. Cues al Centre Cultural aquest diumenge per veure les aventures i desventures dels personatges de Frozen, el musical La reina de les nieves, que ha trepitjat Catalunya per primera vegada. L'alegria la posaven els nens i nenes i la paciència els pares. Cues i més cues al Centre Cultural per veure això. El musical La reina de les nieves, que ha portat a Terrassa les aventures dels personatges de la pel·lícula Frozen, basada en el conte de Hans Christian Andersen. El públic, el més entregat i amb l'argument més clar. M'agrada molt la Elsa. Quan acaba de cantar, se fica molt guapa. És la primera vegada que vinc. Però que la Elsa, però que la reina, però és la germana de l'Anna. Són dues germanes que una fa màgia i s'enfaden
i se separen. Els seus pares moren i després es cuiden a elles soles. Algun personatge preferit o una mica més especial? L'Olaf. Olaf. Per què? Perquè és un ninot de neu. Perquè és un ninot de neu. Les mares i pares també tenien clar l'argument, però potser per un altre motiu. Sí, patim la Frozen, perquè són, ja ho veus, totalment Frozen. A casa, estàvem esperant, desitjant venir... I ja per fi ha arribat el dia. M'encanta. Arriba un moment que ja la tinc una miqueta ja avorrida. Però m'agrada molt. El que passa és que ella no ho sap on anem avui, eh? No. És una sorpresa. Hemos perdido el número de veces que hemos visto ya la película. Y la canción, la, bueno, de memoria, porque todo el día están cantando. Entonces lo de hoy era una cita obligatoria. Hem patit molt. A més, inclús ja arriba un moment que les cançons ja te les saps tu. L'espectacle de la companyia Animàgic trepitjava Catalunya per primera vegada. Abans ja havien actuat en d'altres punts de l'Estat, com València, Múrcia, Àvila i les Illes Canàries. Són un dels duets còmics més mítics del panorama nacional espanyol. Porten dècades, des dels anys 80, provocant les riallades més sinceres amb uns espectacles d'autor que combinen l'humor intel·ligent i absurd amb els tocs més hilarants. Faimino i Cansado han actuat aquest dissabte a Terrassa. No era la primera vegada, però hi han tornat a arrossegar els seus seguidors més fidels. El 2014 ja van visitar la ciutat amb l'espectacle Com en casa ni hablar, que va tancar la programació d'aquell any. Aquest cop ha estat l'escenari del Teatre Principal, el que ha reunit el bo i millor de la carrera d'aquests dos còmics madrilenys en el seu darrer espectacle, Quien tuvo retuvo. La visita de Carlos Faimino i Javier Cansado s'enmarca en la temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Es vergonzoso tu comportamiento, Jokovic. Fuera. Me pasó una cosa, mira, hablando de viajar, una anécdota divertidísima, bueno, divertidísima. En Palencia. I acabem. Montse Castellà, Sílvia Comas, Meritxell Gené i Ivet Nadal són les Kollontai, que s'han reunit per reivindicar la llibertat i la igualtat a través de cançons que parlen de dones que lluiten i estimen. Aquest diumenge a la tarda han actuat a la Nova Jascaba, en el primer dia d'una edició de la programació del Terrassa Música Moderna, que es fa de febrer a maig. Les Kollontai donen el nom a Alexandra Kollontai, que va ser la primera dona ambaixadora de la història en la Revolució Bolxevic, ara fa 100 anys. A més, l'actuació ha servit per donar el tret de sortida a la nostra ciutat del Festival Barnasants. I amb aquestes imatges, doncs, amb aquesta actuació, acomiadem l'informatiu d'avui. Bona nit. Que violent és un accent, però no fa prou.